A l'actual conjuntura econòmica i social ens condueixen a un sentiment d'inseguretat. Des del passat 1 de març i en substitució de José Miguel Abdelkader, Enrique Fernández s'ocupa per segona vegada del càrrec de cap de la Guàrdia Urbana. Té com a missió la de pugnar per la seguretat i l'ordre social en un moment en què tots els ciutadans reclamen una ciutat més segura. La proximitat és un dels seus principals objectius. Orgànicament em sembla que són 234, encara que estiguin enquadrats en la Guàrdia Urbana actual, crec que són 215. Campanyes de prevenció pel que fa a la qüestió del trànsit, a la prevenció dels accidents, tenim els controls de velocitat, el seu objectiu és la reducció de la velocitat i la reducció o les conseqüències dels accidents. Bueno, va endarrerida, però són coses del temps, no? S'imagino que la crisi també tindrà alguna qüestió a veure. Sembla que ara està pendent que es faci un nou contracte, un nou plec de condicions a una altra empresa, perquè sembla que ha fallat, n'hi ha hagut una fallida, perquè fa l'empresa que tenia contractat aquesta fase final, no? D'engestir-la ja finalment, i em sembla que la fase és aquesta, no? Que surti un altre contracte, no? Fer una altra contractació per veure quina empresa es farà càrrec. Ho he elaborat aquests darrers anys, dos anys i una mica més, que està pendent d'aprovació definitiva, està presentat ja a la Junta Local de Seguretat i el que intenta, el títol és Tarragona Ciutat, Pla de Seguretat Local Tarragona Ciutat Segura, que intenta marcar les línies estratègiques del que ha de ser la seguretat de la ciutat. De manera que sigui una eina que l'alcalde la tingui per dirigir, presidir i dirigir la Junta Local de Seguretat en un àmbit el més ambiciós possible de totes les qüestions que tenen a veure amb la seguretat que es veu, es percep, es produeix a la ciutat. Tarragona, malgrat tot, és una ciutat segura. La Guàrdia Urbana, criticada per uns i defensada per uns altres, fan una aposta ferma per la professionalitat i per aconseguir la confiança de la societat. Perquè no oblidem, la seguretat és cosa de tots.